L'entrenador d'handbol Magí Serra, que va iniciar la seva carrera esportiva a Balonmano Cardedeu, ha rescindit el seu contracte amb l'equip hongarès ZS Gior. El que va ser l'entrenador més jove de la història de la Lliga Sobal al capdavant del Villa d'Aranda va decidir aprofitar l'oportunitat de fer-se càrrec del ZS Gior hongarès de cara a aquesta temporada. Tot i els bons resultats, el ZS Gior és setè a la Lliga i està classificat per als quarts de final de la Copa, en Magí ha decidit donar per acabat aquest projecte a la fi de la primera volta en la competició de la regularitat. Les discrepàncies en la direcció esportiva de l'equip, per la manca de marge a l'hora de definir l'estil de joc, han estat el donant de la seva decisió. La facilitat de treball que es demanava al principi no se'ns ha pogut deixar i llavors doncs, bueno, sí que és veritat que hem parlat, estem negociant ara per acabar de rescindir el contracte i bueno, buscar nous projectes que és lo important. L'entrenador d'handbol es mostra satisfet amb la feina feta i ja ha rebut algunes ofertes que està valorant amb el seu grup de treball. De moment, no es tanca portes i estudiarà tant les oportunitats a nivell estatal com les que puguin venir d'altres països europeus.